Diversos carrers del poble nou del Delta han estrenat enllumenat. Des del passat mes de febrer, 8 joves d'entre 16 i 29 anys amb algun grau de discapacitat han renovat 36 faroles, introduint la il·luminació LED i adaptant les instal·lacions amb l'objectiu d'avançar cap a l'eficiència energètica. Tot l'Ajuntament d'Amposta està volcat en aquest canvi de dinàmiques de treballar cap a energies renovables, treballar per a eficiència energètica, treballar cap a fer un entorn mediambientalment sostenible. I això, torno a repetir, tenim una àrea de polítiques d'ocupació que és absolutament extraordinària en una gent que està treballant i aquí tenim una mostra en aquest grup de joves que s'ha dedicat a això, que són aquests 8 joves, però és que a més ne tenim 90 en total que estan treballant en altres dinàmiques a nivell de tota la ciutat. Suposarà un estalvi molt gran a nivell econòmic i a nivell de contaminació i com he dit, els veïns ho han valorat molt positivament. La inversió ha sigut d'uns 8.000 euros, que el consistori calcula que s'amortitzarà en poc més de 3 anys. A més d'una reducció de la contaminació lumínica, l'estalvi en consum energètic serà d'uns 8.000 euros anuals. La segona fase de renovació de l'enllumenat també anirà a càrrec dels mateixos joves, que formen part del mòdul d'electricitat del programa Joves per l'Ocupació, subvencionat pel Servei d'Ocupació de Catalunya. Han fet 36 faroles, encara que queden les de la ronda de Pins i alguna més. I després tindrien que... El cabreixat, molt bé. Han de canviar les caixes. Sí. Canviar les caixes de fusibles. Caixes i cabres. Fins ara ja s'han signat convenis amb 47 empreses del Montsià al Baix Ebre per contractar 56 joves de programes d'ocupació.